Els adolescents són grans usuaris dels dispositius mòbils. Cal acompanyar-los en un ús saludable. Tingues en compte el grau de maduresa de l'adolescent, més enllà de la seva edat. Pacta el model del mòbil buscant l'equilibri entre la necessitat i les il·lusions. Afavoreix que l'adolescent ajudi a pagar la despesa mensual amb l'assignació d'una paga o de feines alternatives. Promou la cultura de l'espera per poder frenar l'impuls de respondre missatges a l'instant. És necessari que l'adolescent sigui conscient que fer un ús intensiu del mòbil li pot fer perdre estones amb els amics o participar en d'altres activitats. Recorda que no a tot arreu es pot utilitzar el mòbil. Per a més informació, consulta Infermera Virtual.